Quan la palmera suporta el vendaval, despentinada en el seu vinclament, capriciós, incomprès i voluble, la solitud és visible de lluny. Home ferit, presoner terra endins, fondes arrels fugen a l'infinit tímidament, cercant amagatall al mateix lloc on s'enterren els morts. Demana calma al seu alt pensament, afortunat d'esquivar l'intangible malson sonor com una nit d'hivern. Però el crit prové de la impotència, de la mirada, de saber el dolor de quan les palmeres suporten vendavals.